Què tal? Bé, gràcies. És una mica estrany aquí, tot plegat, no? Està una mica buit. Comparam amb el dia que vam tocar, no? Sí. Jo tinc el record super present del primer dia que vaig tocar amb una orquestra simfònica. I això de tenir tanta gent al costat i tenir un so tan gran, no? Tots plegats, a mi em ficava la pell de gallina, no? I ser part de tot allò és com, uau, no? Suposo que per vosaltres ha sigut una mica, sí, imagino, semblant, no? Bueno, jo aquests records de nen no els tinc perquè encara sóc nen. Clar. Però tocar aquí a l'auditori, doncs, amb uns músics professionals i, doncs, em sembla una cosa que no tots els dies es veu. Dos, tres, quatre, i exhalamos. Vaig veure tot ple i em va donar com més ganes de tocar bé. Estàvem tocant i jo al mig de l'orquestra, doncs, i tot aquest so tan bonic el vaig escoltar i em va semblar una cosa que... Uf, que... A mi em sembla que la toca a tu fa que els nens vulguin fer música perquè els sembla divertit i la toca a tu és una manera de potenciar que tots els nens poden fer música i tots els nens es poden divertir amb la música. I que tothom tingui com un espai, no? Sí. També, que ho senti molt seu, no? Sí. Que tothom tingui aquella oportunitat. Sí. Tot i que t'agradi molt la teva feina, que t'agradi molt fer música, de vegades, bueno, et fas gran i tu n'oblides, no?, una mica d'aquella il·lusió de quan eres petit. És superpositiu precisament això, no?, veure que, no?, que la música és una cosa universal, no?, que pot unir molt les persones i que pot servir per... Bueno, que mou l'emoció de tothom, no? I amb la toca a tu es va fomentar aquest esperit de que la música pot arribar a canviar vides. Jo crec que sí. Suposo que vosaltres ho viviu i ho sabeu millor que jo. És per mi com una segona família, perquè ens estimem tots i col·laborem tots en ajuda dels altres, així que com una família, sí. El dia que vam tocar tots junts aquí, vas tenir aquella sensació? Sí, vaig tenir aquella sensació de... amb ajut i continuant i seguint, i per molt que t'equivoquis, doncs, aixecar-te i continuar, doncs, això es veu reflexat aquí en el concert i dona una gran sensació. Ha sigut no sé, com que t'haurà donat molta seguretat, no?, això de tocar aquí, potser ara... Sí, ja em sembla que no em fa por de tocar a qualsevol lloc ni... On calgui.
Sí. M'agradaria tocar, per exemple, a Berlín, que és de les millors orquestres del món, doncs m'agradaria tocar allà. Mai no m'havien aplaudit tant. Quan es va acabar el concert, després quan ja vaig sortir al carrer i tot això, me'n vaig posar a plorar, però de l'emoció, perquè els meus pares van vindre i em van felicitar i veure els que sempre ens t'han acompanyat, veure que amb el que t'agrada els fas feliços, doncs... Aquests concerts, jo això m'ho quedo aquí guardat. Això és molt, molt bonic. Sí. Ara, Isaac, et toca a tu.